Pertany Carmelina Sánchez Cutillas. Poema Oberts al diàleg, dins del llibre Un món rebel de 1964. Oberts al diàleg, a les paraules senzilles i directes, heus ací com esperem, un jorn i un altre jorn, sempre esperant-vos. Oberts a la sinceritat dels mots, que encara no hem pronunciat, i ja tremolen els nostres llavis. Oberts a eixes veus, veus que mai s'alçaren iracundes, però que demanàvem llibertat des de les fronteres del silenci. Potser ens enteníem tots al costat mateix de la trista barrera, on es barregen força les paraules. Gràcies.